Jesús González, eter capità del Club Futbol Sala Molins 99, es retira. El poliesportiu de la Sínia, ple per a l'ocasió, li va fer un homenatge després de l'últim partit de Lliga. Després d'escoltar companys i president, Xuso va agafar la paraula. Hola, primera cosa, gràcies a tots els companys, a totes els meus nens i nenes, la gent que ha vingut, la família, els amics. Bon maig. Com a jugador, bon maig. És difícil la decisió, però crec que és el que em demana la cosa. No sé, jo només demano que la gent que vingui a substituir-me, que els meus companys, que tots els nens que esteu aquí, doncs cada vegada que sortiu a la pista, escolteu els vostres entrenadors, ho doneu tot, sigui el moment que sigui de l'entrenament, sigui el partit que sigui, i amb molta ganes d'aprendre, de treballar, i amb molt de respecte per als contraris, per vosaltres, per al vostre entrenador, perquè la gent de Mola s'ho passi bé. I res més, aquest és l'esperit que sempre hem intentat, jo i els quatre que vam fer un club un dia quan no teníem gens de seny, ara tampoc se senten molt, però... I... Pedro, Jaume, Dani Santa Maria, Joan... Hola. Ara diré una altra cosa. Adéu. I res, que moltes gràcies, no m'esperava res d'això, estic molt agraït i espero que... Adéu. Vale, que gràcies a tothom per venir i a tots vosaltres. Us estimo molt i us estimaré sempre.